Hola, nens i nenes, com esteu? Mireu, l'altre dia em van enviar una activitat i mira, i l'he provat i em sembla que us agradarà molt. Només necessiteu un recipient amb aigua, un trosset de paper de cuina, un retolador permanent i retoladors de colors, com aquests, qualsevol serveix. Sí? El primer que farem és agafar el trosset de paper de cuina i el dobleguem per la meitat, així, doblegat per la meitat. Llavors, amb un rotulador permanent fem un dibuix que vulgueu. Jo faré una floreta, vale? Faré una floreta, així. Amb la fulleta. Ja veureu que al fer el dibuix amb el rotulador permanent, veieu? Quan obro, ha traspassat una mica, no es veu gaire, vale? Però la podem repassar una miqueteta, així, una miqueteta. Molt bé, els pètals, així. Llavors, amb els retoladors de colors, ho pintem. No cal pintar-ho perfecte, només donar una miqueteta de color a cada part de la flor, així. Els colors que més us agradi. Bé. Molt bé. Ara ja ho tenim pintat. Mireu, ho tanquem i ho posem a dins de l'aigua. Mireu. Així. Sí, preparats? Sí? Ho deixem? A veure què passa. Molt bé. El color de la flor de sota dona color a la flor que hem dibuixat nosaltres. D'acord? Espero que us hagi agradat i a veure si la podeu fer a casa amb la família. Moltes gràcies. Adeu, bonics, adeu.